Hola, què tal? Esteu molt bon dia a tots i benvinguts un dia més, com sempre, a prop de tu, un dia dels enamorats, però dels enamorats, jo avui he ficat un post en el meu Instagram, o en les meves xarxes socials, i he posat que enamorat de tu mateixa perquè vas a ser l'única persona que no te falle i en la que conviuràs tot el dia. Així és que feliç dia dels enamorats a tot el món, perquè ens enamorem de nosaltres mateixa i perquè tots tenim una família i persones que ens volen més enllà de la parella que puga hi haure. I dit això, anem a començar perquè avui tenim moltíssimes coses i ho fem sempre en alguns dels titulars valencians de València, de l'Horta i de la Ribera, i que hola a tots els que es veuen a través de València Televisió, Horta Televisió i Ribera Televisió. Això és prop de tu i comencem en els titulars i ho fem primer que res en els de València. Levante. València Plaça. Els veïns demanen aparcar en el carril bus quan acabi el servei nocturn. Era Levante, perdó, m'estan dient que és Levante. La mesura suposaria aprofitar apenes unes hores de matinada i la via del transport públic també aleguen per a protegir places als vianants. Continuem ara en les províncies. Un accident en la B21 i altres 8 embossos dificulten els accessos a València. Demà de trànsit en les carreteres de l'àrea metropolitana de València que s'ha vist marcada per un accident en la B21, a més de la congestió generada en aquest abast. S'han produït altres 7 embossos, destacant els 3 que es concentren en la CB35 en diferents trams. Ens anem ara a Levante. Sandra Gómez fitxa a l'amo de la Casa Muntanya com a número 2 de la llista socialista. El Partit Socialista va donar ahir el seu primer colp d'efecte presentant el que serà el número 2 de la candidatura de València per darrere de la ja designada candidata a l'alcaldia, Sandra Gómez. València Plaça. El descuit que va afonar a Zaplana. Si hi ha algú previngut a Espanya és Eduardo Zaplana, que va eixir escalfat fa quasi 30 anys per les escoltes del cas Naseiro. És una persona tan acurada que la magistrada del Instrueix, el cas ERM, es va veure obligada d'urgència a autoritzar la Unitat Central Operativa de la Guàrdia Civil a utilitzar micròfons d'ambients per a poder gravar converses comprometedores. Les províncies. Patrimoni estudia la reforma de les façanes i coberta de la Cigonya en el passeig de la Vereda. La Comissió Municipal de Patrimoni tractarà avui el projecte d'intervenció en les façanes i la coberta de l'edifici conegut com la Cigonya, en el passeig de la Vereda i actualment seu de la Conselleria de Transparència. Les obres ja han sigut adjudicades per 642.009 euros i un termini d'execució de 6 mesos. Ribera Televisió. Puig enalteix el mitjà radiofònic en el Dia Mundial de la Ràdio. El president Ximo Puig ha estat en el Palau de la Generalitat a motiu del Dia Mundial de la Ràdio, on han assistit una gran quantitat de periodistes que s'encarreguen de nodrir el contingut d'aquestes emissores. I d'ací, si volen saber més sobre aquesta notícia, el que han de fer és llegir-la com entrant en www.riberatelevisió.com en València, i ahir tenen esta i altres notícies, i també a través del nostre Facebook de Ribera Televisió i del nostre canal de YouTube. Ens anem ara a titulars dels diaris valencians en l'Horta. Les províncies. Metges i pacients alerten del greu estat del centre d'especialitats de Burjassot. Goteres, forratge en el sostre, material trencat i falta de mitjans se sumen a reivindicacions històriques com a disposar d'una ambulància per a cobrir urgències mèdiques. Levante. L'Horta Nord tanca files sobre els bous al carrer. 7 municipis s'aproven la moció de la Federació de Penyes de Suport als Bous al Carrer amb els consens de PSPB i Partit Popular. Compromís vota en contra a Montcada, a favor en Massalfassar, Massamagrell i el Puig i s'absté a Foios i Museros. Horta Notícies. Demanen un any de presó per apropiar-se de 768 euros de l'AMPA d'una guarderia de Montcada. La Fiscalia Provincial de València demana una condemna d'un any de presó per a una dona acusada d'haver-se apropiat de 768 euros de l'AMPA d'una guarderia de Montcada.
Levante. Dos policies salven la vida a una dona que va patir un infart a Xirivella. Els agents van realitzar exercicis de reanimació a la víctima durant més de 10 minuts. Les províncies. Catarroja retira 39 vehicles abandonats de la via pública per a guanyar places. El consistori posa en marxa mesures per a sol·licitar la falta d'aparcament com permetre estacionar en guals particulars. Horta Notícies. Mislata, Quart i Xirivella sol·licitaran més informació a Ribó per a sumar-se o no al seu gran projecte verd. Els alcaldes de Quart, Mislata i Xirivella han anunciat que sol·licitaran a l'alcalde de València, Joan Ribó, més informació sobre el projecte del Corredor Verd que enllaçarà el Parc Natural de l'Albufera i el Parc Natural del Túria, presentat ahir per Ribó. Ribera Televisió. La gent major de Picassent aprèn a cuidar-se i revisa la seva salut. Dins el programa de la regidoria dels majors, Cuidar-se és la clau activat, la gent major de Picassent ha assistit al taller Revisem la teua salut, portat a terme per professionals del centre de salut de Picassent. Si volen saber més, sols han d'entrar en www.riberatelevisió.com, en Horta, i ahí tenen Horta Nord, Horta Sud, totes les poblacions i les notícies que són de la seva població. També en el nostre Facebook i en el nostre canal de YouTube de Ribera Televisió. D'ací ens n'anem amb els titulars de Ribera. Levante. La policia de Carlet, Alfarb i Real duplica les multes i Benimodo quasi les triplica. Una vaga a la japonesa dels agents carletins durant un parell de mesos dispara les sancions anuals en el 130%. Les províncies. Un treball sobre enginyeria guanya el 14 Premi Científic del GMSI. Mònica Jiménez aconsegueix el primer lloc i Òscar Gil s'alça amb el guardó per a joves investigadors de la comarca. En la fotografia vegem el jurat que ha concedit els premis del certamen científic. Ribera Express. Els diputats del Congrés voten per unanimitat a favor de l'espardenyà d'Alzira. Un total de 330 racions espardenyà d'Alzira s'han repartit aquest dimecres en els dos restaurants del Congrés dels Diputats dins el marc de la promoció realitzada conjuntament per l'Ajuntament d'Alzira i Notícies de la Ribera, organitzat pel tercer concurs nacional d'espardenyà Francisco José Ribera. El 6 doble. Al Musafes acull el proper diumenge el Campionat Provincial d'Escacs per Edats. El Campionat Provincial d'Escacs per Edats se celebrarà per primera vegada aquest diumenge 10 de febrer a Almusafes. L'Ajuntament de la localitat ha arribat a un acord amb la Federació d'Escacs de la Comunitat Valenciana per a cedir el pavelló poliesportiu municipal per al desenvolupament d'aquesta important convocatòria en la qual també col·labora el recentment creat Club d'Escacs d'Almusafes. Ribera Express. Paco Salom aspira a revalidar l'alcaldia de Carcaixent per continuar el canvi. Demà divendres tindrà lloc l'acte de presentació de Paco Salom com a cap de llista de Compromís en l'alcaldia de Carcaixent. Serà a partir de les 7:30 de la vesprada a la seu de Compromís de Carcaixent. Levante. La Biblioteca de Carcaixent celebra 70 anys amb un conte musical sobre la Odissea. L'autor de la reversió posarà veu a la narració i tocarà el piano durant l'acte commemoratiu. Ribera Televisió. L'exposició de l'Inó de les Falles d'Alzira 2019 s'inaugura avui dijous. I fins ahir puc llegir, perquè si volen saber més, sols han d'entrar en www.riberatelevisió.com, en aquest cas en la Ribera, Ribera Alta, Ribera Baixa, i ahir tenen les poblacions i trobaran aquesta i altres notícies depenent de la població que entren. També a través del nostre canal de YouTube i del nostre Facebook de Ribera Televisió. I fins així els nostres titulars dels diaris valencians. Ja hem fet un poc de repàs, no?, pels principals diaris valencians que pues, competeixen a València, a l'Horta i a la Ribera. I ara toca dir i fer un resum del que tindrem en el programa d'avui. Perquè tindrem a Núria Pascual Seba, que és guardonada per la... Si entren en Twitter, ho veuran. @ishortestudismillorar. I si no, s'esperen perquè enseguida tenim l'entrevista en ella i ens ho contaran més. Ah, clar, és que no s'ho pot ser d'un automàsticaet. Tindrem també a Pascual Andreu, que és artesà. Se'n recorden d'aquest xocolata de tota la vida, que redonet, i que tan bo, tan bo, tan bo,
després ens va parlar sobre això, perquè és ell el que fa, ens portarà més xocolata i així el veurem. I veurem com se fa i si se... I si se... Sí, però jo no puc provar-ho, senyor director. Entonces, vale, provarà vostè, per mi. I ja me diu si sí, si no. Donarà el veredicte, exacte. Farem ahir de xurat. Bueno, jo no, jo sóc una xiqueta, ja me'n així prou en estos Nadals, que m'ha costat tornar a la normalitat. Després tindrem a Marta i Lourdes, que ens contaran sobre... Bueno, tinc així els seus càrrecs, vaig a dir-los bé, si no me cauen les ulleres. Perquè ja me cau tot, el pinganillo me cau tot. Tindrem a la vicepresidenta de la cooperativa de producció artesanal, padre Rafael González Copra Parago, de l'Equador, Marta Cecília Lema, i a Lourdes Carmenila Cárdenas, sòcia de la cooperativa. Què són elles? Pues són testimonis potents de gent d'Equador que venen a fer una explicació de com els projectes es treballen en el Fons València. I ja estàs. I fins a si pugui llegir, clar, si ho conté tot, com diu el nostre director, s'acaba el programa i elles no venen. No, han d'estar així. Tindrem un escritor, a Miguel Català, i d'escriptor a escritor també tindrem a Narciso. Que no, Narciso Rodríguez. I això és el meu perfum, avui és el dia dels enamorats. Si algú vol, s'accepten regals, eh? Sí, pot entrar així i regalar-me el Narciso Rodríguez. Narciso Martín, escritor, té projectes nous i utilitza moltíssimes frases positives. Després tindrem a Ivan Martínez, regidor de Promoció i Economia d'Alcira, i a Carmen Herrero, que és tècnic d'Idea, i estaran així per contar-nos i parlar-nos que este dilluns comença la setmana de l'economia en Alcira i els vostres comentaris en les nostres xarxes socials. Tot això, si li sumem directes en qualsevol moment, si li sumem reportatges i qualsevol cosa que puga passar, vull promet que ja no n'hi ha cocodrils, ni n'hi ha serps, ni res de res, que ja ho vaig passar prou mal ahir. No sols jo, el nostre equip que estava darrere també, també. Fugia. Jo, perdona, director, però és que ho tinc que contar, és una anècdota, no? Diu, esteu ahí en compte per si Susana o algo tal, però és que jo els veia i estaven al costat de la porta i quan se ficaixin a un poc pipo o rebotaeta, doncs jo veia que contenien la porta ahí, quasi que peguen a fugir, o sigui que si arriba a votar m'haurà quedat jo sol. Bueno, el director diu que haurà tancat la porta. Pobreig. Bueno, dit tot això, fecat aquesta nota d'humor, el que anem a fer ara és a pegar un repasset pels nostres escaparates, els de València, Horta i Ribera Televisió. Peguen una miraeta, no se'n vagin, que nosaltres tornem de seguida.